Bona tarda, benvinguts a la segona sessió dels diàlegs humanístics de l'edició 2020. Avui parlem de la transició energètica i ecològica i arribarem a temps. La setmana passada molts de vosaltres, encara que semblava mentida el dia que plovia tant, vau estar aquí amb nosaltres i ens podem preguntar si el temporal Glòria està relacionat amb el factor energètic i amb el consum d'energia. Sembla que la resposta seria que sí. Cito les paraules de Naomi Klein del seu llibre Esto lo cambia todo. Existe una probabilidad muy alta de que nuestros hijos pasen gran parte de su vida huyendo y tratando de recuperarse de violentos temporales y de sequías extremas. Són unes de les reflexions que escriu en aquest llibre seu. Avui tenim aquí a Santiago Vilanova, consultor ambiental i impulsor de l'ecologia política a Catalunya i a Europa, i Esther Oliveras, professora de la Universitat Pompeu Fabra, a la Facultat d'Econòmiques i delegada de Sostenibilitat de la UPF. Sabem que l'energia ha estat, és i serà un motor de canvi social, econòmic i cultural. Des que l'home va aprendre a fer servir el foc de manera controlada, és la base de tota l'activitat dels éssers vius. No obstant això, i mentre la natura ha creat mecanismes extremadament optimitzats i eficients per servir-se de l'energia, l'home ho ha fet més o menys a força bruta, malgastant grans quantitats d'energia fins i tot per les tasques més trivials, com passa avui en dia. Mentre vam tenir una demanda d'energia petita i uns recursos abundants, la força bruta resolia el problema. No obstant això, cada dia som més habitants del planeta i cada dia consumim més. A les societats desenvolupades actuals percebim l'accés a l'energia com qualcom donat, sense tenir en compte que el que demanem s'ha de produir en algun lloc. Avui parlarem de la transició energètica, de quin canvi radical s'ha de produir en la producció d'energia. Cal substituir els combustibles fòssils pels fonts renovables i locals abans de 2050. És el temps per a l'energia eòlica i la solar i també l'hora de fer front a veus que qualifiquen l'energia nuclear com a verda. Com hem dit, tenim amb nosaltres a Santiago Vilanova i Esther Oliveras. Santiago Vilanova és periodista, consultor ambiental i un dels pioners de l'ecologia política a Catalunya i a Europa. Premi Ciutat de Barcelona de Periodisme l'any 1983, president d'Una Sola Terra, l'associació que ha organitzat els simposis internacionals sobre els principals problemes globals del medi ambient, entre altres. Així mateix és membre de diverses organitzacions internacionals que lluiten per crear la consciència ecològica, com la European Network on Ecological Reflection, l'Associació Journaliste Écrivain pour la Nature et l'Ecologie, etc. A part d'escriptor de novel·les, és autor de diversos llibres sobre el tema El combat ecologista a Catalunya, Premi Xarxa d'Assaig de les Lletres Catalanes, L'onada ecològica, L'estat ecològic, una proposta per a l'estat català del segle XXI, després Fukushima, el declive nuclear, després Salvem els nostres volcans, crònica periodística de la defensa de la zona volcànica de la Garrotxa, etc. Podeu consultar, com sabeu, la web dels diàlegs per veure tots els títols i el llarg currículum dels nostres convidats. La breu presentació de la nostra professora Esther Oliveras, que és doctora per la Universitat de Lancashire Central de Regne Unit. És professora agregada de l'Economia Financera i Compatibilitat al Departament d'Economia i Empresa, i, com he dit, delegada per als temes de sostenibilitat a la UPF. Dirigeix el grup de recerca Accounting, Control, Management and Education Research Group i així mateix va impulsar la Yunus Social Business Network, una iniciativa del Premi Nobel Mohamed Yunus que està present a diverses ciutats del món i que té com a objectiu avaluar l'impacte del programa de ciutat de l'empresa social a Barcelona. També dirigeix el postgrau de responsabilitat social corporativa a la Barcelona School of Management, UPF. Actualment és membre de la Junta del Govern del Col·legi d'Economistes de Catalunya i ha publicat, evidentment, en revistes de compatibilitat i educació i també ha contribuït en diversos llibres.
Benvolguts. Gràcies per ser aquí. I ara dono la paraula introductòria a l'Esther perquè faci una breu introducció i ja comencem el diàleg. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Tamara, i gràcies per haver-me convidat a participar d'aquest diàleg. És sempre un goig veure l'auditori tan ple, però he de dir que és més còmode estar a baix que a dalt. Però bé, per començar m'agradaria retornar al títol d'aquesta ponència, no? Que és Transició energètica i arribarem a temps. I jo crec que en comptes de parlar de transició, hauríem de parlar de revolució. Sí, s'ha de fer un canvi i s'ha de fer molt ràpid. D'acord? Sobre la pregunta i arribarem a temps, les dades que tenim gairebé totes ens porten al pessimisme. Només de tant en tant hi ha alguna que sembla que ens doni una mica d'esperança. Doncs a mi m'agradaria començar reflexionant per què s'ha trigat tant temps a arribar a les declaracions d'emergència climàtica que ara doncs, tothom s'apunta a declarar-les, no? Aquestes emergències climàtiques. En els anys 70 ja hi havia indicis de que cremar combustibles fòssils no anava bé pel medi ambient i que estava contaminant l'atmosfera. Jo crec que d'aquest tema el Santiago en sap més, fa més anys que treballa en com és que s'han trigat 30 anys a posar-nos les piles per fer aquesta transició energètica. Segurament perquè els sectors empresarials encara no estaven preparats per rebre les consignes dels grups científics. Miri, l'any 72 hi va haver-hi la primera cimera de medi ambient organitzada per les Nacions Unides a Estocolm. I abans hi va haver-hi un informe encarregat per Maurice Strong, que era un industrial canadenc del sector energètic, molt influent en tot el sector energètic, que va encarregar un informe a René Dibos i Barbara Barr, que eren dos experts en temes d'energia i de medi ambient. I allà ja es deia que s'havia d'actuar sobre el tema climàtic, l'any 72. I durant tota la conferència d'Estocolm, aquesta famosa conferència que López Rodó va aparèixer en bicicleta, no sé si algú de l'època va aparèixer en bicicleta, com el representant, va ser el primer representant de l'enverdiment del franquisme, no? Es va presentar a López Rodó, el tecnòcrata de l'Opus Dei, a Estocolm, passejant en bicicleta. Jo recordo com a periodista que aquesta foto va ser molt com a moviment ecologista va ser un fart de riure, no? Però la cimera no va tenir cap repercussió al tema climàtic. Varen passar els anys i després va venir la famosa cimera de Rio, la que vaig estar-hi present com a periodista ambiental. I allà van començar a sortir ONGs demanant explicacions de que per què el tema no es tocava a fons. I també va quedar bastant apartat. Bueno, va haver-hi després tot el tema de Kyoto, però ha quedat apartada fins ara, fins que els informes dels científics han sigut tan contundents i dramàtics que hi ha hagut d'haver-hi una reacció per part dels estats i de les empreses. Però els puc assegurar que si les empreses l'any 72 haguessin estat preparades com estan ara, els sectors energètics, vostès ja han vist ara la conferència del clima a Madrid, que hi ha hagut més representació de Naturgy, d'Endesa i d'Iberdrola que de grups ecologistes. Hi havia més representants de les empreses que no pas dels grups ecologistes. I aquí, fa poc aquí, la cimera que hi ha hagut aquí a la del canvi climàtic, que vostè no sé si va estar-hi, organitzada per la Generalitat, també hi havia més empresaris i els ecologistes estaven a fora. I els empresaris ara ja estan preparats. Per tant, ara els estats, en connivència amb aquests grups empresarials, diuen, bueno, ara som-hi, ara invertirem en economia verda. Però jo em pregunto, trop tard, potser arribem tard, perquè això s'havia d'haver iniciat ja a Estocolm i aquesta revolució energètica s'havia d'haver produït ja fa 30 anys. Ara hem de veure que les exigències perquè això sigui una realitat són d'una revolució immensa. No es pot ni imaginar la preocupació que hi ha d'haver-hi per part de l'organització de la Unió Europea mateix per resoldre aquest tema. Perquè passar de l'economia fòssil a l'economia renovable, a nivell mundial seran milers de llocs de treball que es perdran en el sector fòssil, que s'han de crear amb energies renovables.
Però aquest trànsit pot quedar molta gent fora si no hi ha una participació democràtica de la forma que s'hagi de fer. La gent no es pot canviar de cop i volta un cotxe elèctric si no té diners. La classe treballadora i classe mitjana patirà aquesta reconversió si es fa ràpidament. Ara sí, ara tenen pressa. Però és que ara aquesta pressa obligarà a mesures autoritàries. Sí, de fet, el creixement econòmic està molt relacionat amb les emissions de CO2. O sigui, a més creixement econòmic, més CO2 a l'atmosfera. I, de fet, la ta mare ens parlava del Glòria. Tinc dades de com han anat augmentant els desastres naturals al llarg de la història. L'any 1900 només hi va haver 5 desastres naturals apuntats, registrats. L'any 1975 ja es parla de 63, el 2005 432 i el 2018 hi va haver una regressió i n'hi va haver 282, però veníem d'una crisi econòmica que va disminuir una mica aquests nivells. Per tant, vam tenir Glòria i segurament n'hi haurà moltes altres. I després... Aquesta idea que deies del creixement vinculat... Sí. Escolta, aquí és una altra revolució a fer. El que no pot ser és que el producte nacional brut sigui la font de creixement. No pot ser que hi hagi països que tinguin el producte interior brut molt alt i resulta que ecològicament són països degradats. És a dir, que hem de canviar inclús el xip a nivell econòmic de la valoració del que és el producte interior brut. Uh-huh. Això ja no internalitza els costos ambientals. És a dir, com se podrà internalitzar els costos ambientals del desastre del Glòria que ha passat a Catalunya? Això ho restarem o ho sumarem? Perquè els costos que suposarà posar en ordre tot la disbauxa que hi ha hagut aquests dies, i com la invertirem? La restarem o la sumarem? Els costos ambientals, sanitaris, de salut pública, tot això s'hauria de restar, s'hauria d'internalitzar d'una altra manera. Per tant, la mateixa valoració del creixement econòmic, a la meva entendre, és totalment falsa. Aquesta és la dialèctica que tenim ecologistes i economistes. Per sort, amb els ecòlegs ja els comencem a entendre millor. Per fi hi ha una complicitat. Però la complicitat amb els economistes encara no està clara. No. Jo també estic d'acord que el PIB és una mesura insuficient i que s'hauria d'afegir altres mesures que acompanyi quin bé o quin mal està fent aquesta indústria. Per tant, tot el que són les externalitats negatives haurien d'estar incloses en el preu. Però jo crec que aquest és el gran cavall de batalla de la transició energètica. Es pot créixer sense contaminar? Es pot créixer econòmicament sense contaminar? I, de fet, hi ha una dada de la Unió Europea, segons ells, des de l'any 1990 fins al 2018, es va créixer un 61% i les emissions van baixar un 23%. Per tant, sí que sembla que hi comença a haver un desacoplament entre les emissions de CO2 i el creixement econòmic. Perquè parlar de decreixement econòmic és gairebé un tabú. O sigui, les economies volen créixer, hi ha molts països en vies de desenvolupament que han de créixer, que no poden quedar en aquesta pobresa, i per tant, poder créixer, poder avançar, però sense fer malbé el medi ambient és essencial. Aquesta informació la tenen els ecòlegs, la gent que coneix el territori, que no són mai consultats. Catalunya té un creixement per 20 milions d'habitants. Hem superat ja la capacitat de la petjada ecològica. La capacitat de càrrega de la naturalesa ja està sobrepassada. La Costa Brava, sí. El 80% està urbanitzat. Vull dir, el creixement ja no pot ser més. Mm-hmm. És a dir, que haurem de créixer, a l'últim cas, d'una altra manera, amb altres nivells. Mm. O sigui, quan parlem de decreixement no parlem de portar el país a la misèria, però és que ja no podem créixer més. I el que no pot ser és que els ecòlegs, i s'ha vist aquests dies amb el Glòria, que els pocs ecòlegs que han sortit a TV3 entrevistats han dit que s'han comès una quantitat d'errors enormes, que l'impacte del Glòria hagués sigut molt menor si realment a l'època del president Pujol haguessin fet les coses com es havien de fer. Jo recordo que l'honorable Ramon Margalef, que és el gran ecòleg del nostre país, quan el president Pujol li va donar la medalla d'or, li va dir, escolta, president, us agraeixo molt que em donin la medalla d'or, però us he de dir que heu trinxat el país. Ah, diu, bueno, doncs ho sento molt, Margalef, però seguirem fent el túnel de Bracons, perquè l'economia de la Garrotxa i d'Osona necessiten aquest túnel, o sigui que molt bé, gràcies. És a dir, el propi Margalef se sentia
traït científicament perquè els polítics de l'època feien un model de desenvolupament que no contemplava la realitat ecològica i geogràfica del país. Aquesta delicada geografia que tenim a Catalunya, que l'hem trinxada amb la forma de les vies ràpides que hem fet, que anem de punta a punta del país en 2 hores, però les conseqüències d'això ja s'estan veient. Mm. Vull dir, cura, sí, sí, cura que a l'hora de valorar aquests temes, doncs la capacitat de càrrec s'ha de valorar per dir no podem créixer més. Sí. L'altre dia m'explicaven que Croàcia, que és un país que s'està desenvolupant i que té molta costa, estan també construint just davant de la costa sense cap tipus de control, amb empreses internacionals que no contracten a persones del país. No és desitjable, però està passant en els països que s'estan desenvolupant que per poder créixer ràpid a vegades no tenen una mirada àmplia sobre les necessitats del país, tant socials com mediambientals. I això ho vam viure a Catalunya i ara els països que s'estan desenvolupant doncs, també estan seguint aquest patró. Necessitem consells de savis. Sí. Tenim-hi molt importants. Però al costat dels polítics, i els polítics no volen aquests savis, perquè estan en connivència amb els lobbies, amb les companyies elèctriques i amb els lobbies de l'agroindústria, etc. Hi ha una complicitat, les portes giratòries, m'entén vostè? Sí. Bueno, la solució que dona la Unió Europea a créixer amb menys, sense fer servir tants recursos energètics és l'economia circular. El concepte d'economia circular, que vol dir produir però utilitzant el mínim recursos possibles i allargant el màxim de temps la vida útil de les coses que fem servir. Llavors, en comptes d'enfocar-nos en tenir coses, enfocar-nos en l'ús que en fem. Nosaltres per què volem tenir un cotxe? El que volem fer és tenir un cotxe per desplaçar-nos. Doncs com fer perquè aquest cotxe sigui eficient, duri el màxim de temps possible? Llavors, aquesta és la gran aposta que està fent el continent, la Unió Europea, per poder mantenir el nivell de vida, de confort, de creixement, sense malbaratar els recursos. Veurem, la Unió Europea destinarà al Banc Europeu d'Inversions 1 bilió d'euros sí, per intentar que no hi hagi més armilles grogues, perquè, és clar, el tema de les armilles grogues és produït per aquesta falta de concertació sí, entre la transició energètica i els polítics. Sí. Per tant, s'ha de fer el trànsit democràticament, concertadament, parlant amb els sindicats, parlant amb els consumidors, que hi hagi una complicitat. Passa que això requereix temps i educació. I com que sí, no s'ha destinat el temps a aquesta educació, ara segurament, insisteixo, hi ha el perill de que s'imposi mesures autoritàries, sí, no democràtiques. I aquí està el repte també de la població. Com reaccionarà la població davant de la transició energètica? I són a temps. Escolti'm, i seríem a temps si mentre s'estan fent aquests plans de transició energètica, s'aturen les grans prospeccions de petroli, de gas, etc. Ara mateix, la setmana que ve, entraran al port de Barcelona un matener que porta gas de fracking provinent d'Argentina, en zones que han fotut destrosses enormes allà amb els Maputxes, a la zona dels Maputxes. Doncs allà hi ha uns grans jaciments de fracking, que per cert, que aquí a Catalunya això ho tenim, el nostre pla energètic ho tenim prohibit, que ens l'ha impugnat a Madrid, però aquí no es pot estar prohibit fer el fracking, de moment. De moment, un problema que tenim greu amb la impugnació que ens han fet amb el pla energètic, no? Però, bueno, escolti'm, la senyora Colau acaba d'aprovar l'emergència climàtica i tot això, doncs com acceptarem que en el port de la setmana que ve entri aquest matiner? Portant gas produït de fracking. Sabem que tenim tota la societat o la joventut mobilitzada en defensa d'un model econòmic ecològic, no? Vull dir, mentre es feia la cimera de Madrid, doncs a Xina i a Rússia aprovaven doncs, un acord de gas impressionant, perquè el gas natural, encara que es presenta com un gas ecològic, això és fals, és un gas fòssil, i tot el cicle del gas natural provoca també una pol·lució enorme, tant o més important que el CO2. Bueno, doncs, esclar, les prospeccions de petroli a l'Alaska, fetes per l'època de l'Obama, que anava d'ecologista l'Obama, però va permetre el projecte dels republicans d'explotar gas i petroli a Alaska i tota la part atlàntica de la costa atlàntica. Bueno, aquestes contradiccions són permanents. És a dir, el que no pot ser és que es vagin organitzant cops a Madrid, aquí, i ja n'hem organitzat quantes cops ja portem? 26. 26, va. No ha servit 26. Per res.
Perquè mentre es fan aquestes trobades internacionals, els països segueixen fent, la Índia, Estats Units, Xina, tot a favor del carbó, i el carbó serà a Polònia que quedarà afectat, i aquí a Espanya també, però estan produint, s'estan fent més centrals de carbó a nivell mundial que centrals que s'han parat. Per tant, el carbó continua, i continua el gas, i continua el gas natural sobretot, i continua el petroli. Has vist ara Aramco, ha entrat ara a dalt de tot en el rànquing de producció de petroli. Vull dir, hòstia, llavors, escolta, què estem fent aquí? Vull dir, o les COPs aquestes són obsoletes i anem amb una governança nova i fem una altra cosa, una mena de Consell de Seguretat, una mena d'Organització Mundial del Medi Ambient que superi tot això que estem passant. Vull dir, és que llavors aquestes conferències són una presa de pèl. Hem de mirar de reformar això per un cantó. I els estats governar d'una altra manera, els ministeris de Medi Ambient, que ja l'any 72 René Dibos deia que això no ho veia gaire bé de fer ministeris, que havia de ser cosa més transversal. Catalunya mateix, escolti, tenim el Departament d'Agricultura, el Departament de Territori i Sostenibilitat, el Departament d'Economia i Finances, entre ells no s'aclaren. Vull dir, mentre el Departament de Territori i Sostenibilitat diu que hem de caminar cap a la sostenibilitat, Agricultura tolera el glifosat i els pesticides, i cada cop més pesticides a l'agricultura. Com és que l'agricultura no s'implica a la transició energètica? Perquè és una cosa només del departament. I turisme, i cultura. Això no han d'estar tots implicats. No hem de reformar l'estructura del govern. Almenys el PSOE ha tingut la visibilitat de crear una vicepresidència de transició ecològica, aglutinant tots aquests departaments implicats. O sigui que hi ha una manca de governança del tema. O sigui que transició ecològica i energètica, però canviem l'estructura dels governs. A nivell mundial, a nivell regional i a petita escala també a nivell municipal. És el que veig jo, em sembla. No sé com ho veu vostè. No, jo el que veig és que és veritat que és un procés que té moltes contradiccions internes i que cal d'una manera de fer les coses a les que no estem acostumats. I això, que un departament d'Economia tiri cap a una banda i un departament d'Agricultura tiri cap a una altra, doncs és el que ho dificulta. Fins que el ministre d'Economia o Finances no tingui un sentiment ecologista o una consciència ecològica, crec que no ho pensarem gaire. I un altre tema que voldria tractar és el tema de l'energia nuclear. Ara mateix és suposa el 22% de l'energia que es produeix a nivell estatal, crec. Però que a Catalunya és el 50%. I a Catalunya el 50%. I és un tipus d'energia molt constant, és sempre aquest percentatge. I ja que s'està veient que no arribarem a temps a fer la transició energètica pel 2050, hi ha algunes veus que diuen que potser de manera provisional s'hauria d'allargar l'ús de l'energia nuclear. El PSOE ja ha arribat a un acord amb les elèctriques d'allargar la vida de les centrals nuclears dels Coll de Vandellòs per sobre del que ha decidit el propi llei climàtica del govern de la Generalitat. O sigui, ja ens han fet una OPA, el govern del PSOE, que això no ho ha denunciat ningú, el govern de la Generalitat. El Torra callant i tothom callant, i el Calvet callant. Però és que el pla energètic de la Generalitat ja no es compleix avui, ja no es pot complir. Perquè diu el pla energètic de la Generalitat que el 2027 han de tancar les nuclears d'Escó i Vandellós. Ja no pot ser, perquè primer que el PSOE ja ha fet una OPA. Ja hauríem de recórrer el que ha dit el PSOE. O sigui, les elèctriques estan molt tranquil·les, allargarem la vida d'Escó i Vandellós, i els residus, tenim les piscines d'Escó i Vandellós sobresaturades. On aniran aquests residus? Qui pagarà el cementiri nuclear? Qui pagarà el tancament d'Escó i Vandellós i el cost econòmic de tancar Escó i Vandellós, que suposa dos vegades més car del que ha costat construir-les? Vostè sap, és una nebulosa financera brutal, tot per produir, per escalfar aigua calenta. Perquè, escolti, tenim centrals solars i centrals eòliques per produir electricitat. Hem de bullir l'aigua amb urani, sabent la dependència que això genera per Catalunya, el cost econòmic. Imagini's un país lliure com Catalunya, que tinguem una república. Què fem amb tot això, aquest paquet? L'hem de gestionar nosaltres? Les piscines nuclears, els cementiris nuclears, el desmantellament de les nuclears. D'això no se'n parla en el procés. Escolti'm, jo crec que en el procés hauria de parlar d'aquí cap a quin país volem i no hipotecar-nos de més. Ara, si volem tancar les nuclears, sap què hem de fer? 400 megawatts d'energia eòlica i 600 megawatts d'energia solar, fotovoltaica, durant una dècada. I tenim unes estructures que li impedeixen fer això. No s'ha fet un parc eòlic des de l'any 2013.
estem a la cua de totes les energies renovables de l'estat espanyol, Catalunya. Escolti, jo modestament jo vaig participar a la primera cooperativa d'energia eòlica de Catalunya, que era Ecotènia. Escolti, Pujol va dir no ens convé l'energia eòlica, ja tenim la nuclear. El senyor Pere Durán Farell li va vendre la nuclear. I ara seríem els líders de la Mediterrània amb energia solar i eòlica. I ara estem a la cua de les autonomies. O sigui que els catalans estem pagant amb el nostre rebut perquè es facin parcs eòlics i solars a Castella, Andalusia, etc. Fins i tot Som Energia, que és una cooperativa d'energies renovables, està fent amb els diners dels cooperativistes de Som Energia, es veuen obligats a fer parcs solars a Andalusia, amb el caler nostre. O sigui que 6.000 milions d'euros que els catalans durant l'última dècada hem empleat a la tarifa elèctrica per fer instal·lacions renovables fora de Catalunya. Això és una aberració. No sé, sí que els hi sembla. Veig que riuen, però a mi no fa gaire... Home, podem riure, però em fa gaire res. Ho sento molt que hagi de parlar d'aquesta manera, però estic en una universitat i és un lloc de lliure pensadors, no? I tant. Per tant, és un plaer per mi poder parlar aquí. No és pas que hagi vingut massa sovint. No jo, sinó cap ecologista del país significatiu. Em fa que és la primera vegada que parlo que aquesta universitat. A veure, continua. Bé, jo volia fer una reflexió sobre anar una mica en la història, explicar com hem arribat a necessitar tanta energia a nivell del planeta, no? I així es descansa una mica... Perdó, eh? La història de la civilització dels humans està associat a la història. O sigui, una cosa depèn de l'altra. Quan no hi havia energia, es tirava del muscle, no? De la força de les persones o dels animals. I això va ser així fins a la revolució industrial. O sigui, vivíem amb energia que era completament renovable. El sol, la pluja... Sí. Llavors, teníem una renda... Els persones tenien una renda petita... I si un any no plovia, doncs es passava una mala època, però això era una economia sostenible. Què va passar a la revolució industrial? Que en realitat no va ser una revolució industrial, sinó que va ser una revolució energètica. Es van descobrir tots els combustibles fòssils que la Terra havia amagat durant milers i milers i milers d'anys. Això va fer que trobéssim de cop un tresor energètic que es va començar a utilitzar de manera desmesurada. Es va passar de tenir aquesta petita renda a tenir moltíssim accés a energia de manera constant i això ha permès coses com que la població es multipliqui, que la riquesa augmenti moltíssim. En els últims, i això ha passat en els 200 últims anys, per tant hi ha persones que parlen de que som l'edat de l'hidrocarbur. Hem passat per l'edat de pedra, l'edat de bronze, l'edat de ferro i ara estem a l'edat de l'hidrocarbur, que s'hauria d'acabar aviat perquè si no doncs, acabarà amb la civilització. En els últims, des de l'any 1950 fins ara, si es mira la demanda d'energia que hi ha hagut al món, incrementa moltíssim de manera exponencial. I això ha passat primer perquè la població s'ha multiplicat per més de dos. Per tant, cadascun de nosaltres, només pel sol fet d'existir, volem energia, necessitem energia. I a part d'aquesta multiplicació, la riquesa s'ha multiplicat per set. Per tant, tot això sumat fa que ara tinguem aquesta demanda tan gran d'energia. Revertir això no és fàcil i s'ha de fer en molt poc temps. Però bueno, volia posar una mica de perspectiva de que no fa tants anys que estem fent servir tanta energia, però que s'ha de racionalitzar el seu ús a partir d'ara. O sigui, jo crec que hi ha poca consciència en les persones, potser una mica lligat al que comentaves de governança, de la quantitat d'energia que utilitzem en el nostre dia a dia. No és alguna cosa que s'ensenyi a les aules. Trobo que hi ha poca consciència i poca educació del que costa produir l'energia i de la quantitat d'energia que estem utilitzant. Que l'estalvi d'energia és una font molt important. Sí. Clau per tota l'estructura, amb l'aigua, en tot, vull dir, és que és fonamental, però això és un tema d'educació i de fiscalitat. Sí. Si en sapigués que consumem menys, paga menys impostos,
sigui, és tota una filosofia a favor del que deixi de consumir o que tingui una conducta durant la seva vida més ecològica, potser incentivaríem una mica a la clientela, no? Però vull dir, aquest és un tema importantíssim, i sense el suport del consumidor i sense el suport de la població i dels treballadors també, dels sindicats, si han de ser implicats els sindicats, sí, doncs no podrem avançar en aquest terreny. Jo crec que el punt d'inflexió dels consumidors és allò, a la que aconseguim que el 10% dels consumidors canvia el xip i es passi a la consciència ecològica i al consum ecològic, la majoria silenciosa farà el salt. Però aconseguir aquest 10% no serà fàcil. És un dir, no? Sí, sí. Però jo, de totes maneres, amb això de la transició, crec que les idees clares, perquè anem ben encarrilats a nivell governamental amb tot aquest tema, primer és la previsibilitat. És a dir, els governs han de definir plans molt concrets, amb el temps establert, i complir-los. No pensar que les legislatures duren 4 anys. És a dir, pensar amb l'horitzó llarg, que això als polítics no els interessa massa, perquè el que volen és fer els plans per 4 anys i després ja veurem si repeteixen. No? Llavors, els governs han de tenir això molt definit i la gent ho ha de veure molt clar. L'altra cosa és la irreversibilitat. El que no pot ser és que vingui un govern progressista, per exemple, el PSOE, i digui, doncs, tanquem les nuclears, per dir una cosa, no? I fan un pla. Llavors puja el PP o pugen uns conservadors i es retiren tot allò. No, escolti, hem de posar-nos d'acord amb la irreversibilitat dels projectes. I una forma important també és canviar les constitucions, que el que estem reivindicant formi part de les constitucions. A França estan ja intentant canviar l'article 1 de la Constitució cara al tema de la transició energètica, perquè hi hagi un compliment d'això dins la Constitució. Que això ajuda també els advocats a l'hora de denunciar les empreses que no compleixen, o els ajuntaments, o els estats que no compleixen, poder-los posar també en judici. No? I l'altra és la progressivitat, que ja n'hem parlat. És a dir, si han de perdre milers de llocs de treball, s'han de recuperar en el sector no fòssil, de les renovables, en l'estalvi, en l'habitacle, a l'agricultura, s'han de donar milers de llocs de treball nous, i això s'ha de fer amb un temps prudencial i en trànsit, perquè no hi hagi un sotrac. O sigui, previsibilitat i reversibilitat, la progressivitat. Crec que són 3 elements fonamentals perquè un estat, quan parli d'aquest tema, se li pugui dir que és ètic o que parla amb propietat. El que no pot ser és que bla, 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 i a l'hora de la veritat i a l'hora de la governança no compleixin cap d'aquests principis bàsics, pel meu entendre, que ha de comportar la transició energètica. No, estic d'acord i veig sobretot aquest el tema del curt termini versus el llarg termini, sobretot en termes polítics, i és veritat que són temes molt importants com perquè hagin de canviar cada vegada que hi ha un govern. Jo portava uns quants exemples d'empreses que estan fent ja servir l'economia circular com exemples de... No és d'energia, d'energia eòlica o d'això, sinó com les empreses poden intentar ser més sostenibles en el medi ambient. Llavors, us explico un primer exemple sobre una empresa que es dedica a reduir el malbaratament alimentari. O sigui, moltes persones pensen que una manera fàcil de començar a reduir el CO2 és reduint el malbaratament alimentari. De tots els aliments que es produeixen, es llença gairebé un terç. Sí, són aliments que s'han produït, que han gastat aigua, que han necessitat molta energia i es perden en la distribució i abans d'arribar al plat. I a més, el 10% de la població s'està morint de gana o té desnutrició i el 30% doncs, tenim problemes associats amb un excés de menjar. Per tant, només amb una redistribució, sense necessitat d'inventar res, es podria millorar molt. Hi ha una petita iniciativa al Prat de Llobregat, aquí al costat, és una fundació que es diu Espigoladors. Espigolar el que vol dir és recollir de terra el que ha quedat quan s'ha fet la collita. I què queda a terra? Doncs peces que són petites o peces que són lletges, tot això es perd. Doncs aquesta fundació el que fa és recollir tot aquestes fruites, aquestes verdures, i fabrica marmelades. Llavors, amb això, que és una iniciativa petita, si voleu,
doncs s'han recuperat 700 tones d'aliment, s'han evitat 340 tones d'emissions de CO2 i s'han estalviat 432 milions de litres d'aigua. I això sense necessitat de cap cosa molt especial, sinó parar atenció en l'agricultura, que no es perdi res. Catalunya tenim una tradició de cooperativisme molt important. És veritat. I tot això pot ser molt positiu, que ara aquesta transició, aquesta revolució, que hem de fer, perquè és una revolució. Perquè quan s'hi han de parar, o col·lapse o revolució. O anem cap a col·lapse o és inevitable la revolució. Aquí no hi ha discurs reformista ja. És una qüestió de... I llavors, en aquesta fase de revolució, la presència de les cooperatives, de la participació cívica, que s'està veient que a Catalunya, inclús el procés, ha motivat a que la gent reaccioneu, vist la gent a les platges, sense que hi hagués cap ordre de la Generalitat, la gent ha anat a les platges a netejar-les. És a dir, hi ha una voluntat de canvi per part de la població molt gran. Simplement els polítics han de saber introduir la seva política. I si ho saben fer, Catalunya pot liderar moltíssim, però no podem trigar més a fer-ho. Però aquesta part de la participació cívica en el procés de transició energètica la veig clau, la veig fonamental. El que hem d'evitar és que les grans empreses que han contaminat es pintin de verd, en el sentit de dir que es reciclin amb l'energia eòlica i solar, està molt bé. El que passa és que hem de veure les conseqüències. Els parcs eòlics que estan fallant a les terres de Tarragona, perquè els parcs eòlics s'han de fer els llocs que hi ha vent, però s'ha de concertar això amb els ajuntaments, s'ha d'oferir l'electricitat amb més avantatges amb la població, s'ha de fer participar a la població en aquestes cooperatives d'energies renovables, perquè si no són les mateixes companyies que han fet les nuclears, que ara estan invertint en els calés que han fet amb el petroli, el gas natural, ara estan invertint i ocupant el sector de les renovables. Home, ens estan boicotejant democràticament el futur. Llavors s'ha d'anar al tanto que en els concursos públics els ajuntaments no donin permís de gestió a aquestes empreses si no demostren realment que tot el seu cicle de producció ha contemplat la sostenibilitat. El que no pot ser que donis possibilitats a una empresa com Endesa, que està fotent bestieses a Amèrica Llatina, ara es pinti de verd i el dia de la cimera de Madrid, els diaris més importants del país, mantinguent els logos, el País, la Vanguardia, mantinguent els logos, fent pàgines enteres a favor d'aquesta gent, almenys que tinc la dignitat de posar publicitat, mantinguent els logos del diari, la capçalera. Això, com a periodista, em sembla una aberració. Em sembla mentida que el Col·legi de Periodistes no hagi reaccionat davant d'aquest fet. Vull dir, cura en l'ecobashing, en la pintassa de verd de les grans empreses, perquè això pot destruir bastant aquesta presència de la població en la transició energètica. Això, de fet, va passar a la COP25 a Madrid, que hi havia... Hi havia pavellons molt grans de multinacionals i els petits productors d'energies fotovoltaiques estaven en un raconet perquè no tenien potser prou diners per estar a la zona principal. Sí, espantarem molt el públic. Sí, sí. Vaig a posar un altre exemple positiu, d'acord? El positiu és la participació de la societat. Sí, que hi hagi voluntat democràtica de participar en això, que no deixin que els polítics manin massa ni les empreses massa, sinó que hi hagi. Sí. Jo parlaré del paper dels científics, que em sembla... No, el que volia posar sobre la taula és que aquest tipus d'energies renovables canvien el paisatge el paisatge del territori. Llavors, quantes poblacions estan preparades per tenir parcs eòlics... L'han de preparar, serà el paisatge del futur. Perquè això és allò que tothom... És que les nuclears no es veuen, estan amagadetes. L'electricitat que tenim que ve de les nuclears, aquí a Barcelona estem molt tranquils perquè no tenim la nuclear a poc. Tot i que si un dia hi hagués un accident a l'Escoi Vandellós, és tot Barcelona que quedaria contaminada també, segons com vagin els vents. Però vull dir, aquest és un paisatge que l'hem d'admetre. Simplement, a més, com pot comparar un parc eòlic, un parc solar, amb una central nuclear, amb els residus que genera per les futures generacions, el desmantellament. Un parc eòlic pot evolucionar, la tecnologia està evolucionant. A més, s'ha de compartir. Vull dir, es fan parcs eòlics amb els llocs que s'han de fer, també es poden fer a mar. Vull dir, al Golf de Sant Jordi podria haver-hi un parc eòlic a mar, aprofitar la línia de tensió, d'alta tensió de Vandellós, quan estem aquí a Vandellós, i on anirà a parar a Vandellós? Home, teniu la possibilitat d'invertir un parc eòlic a lo millor, dic això, perquè s'estan fent parcs eòlics també al mar, en presència dels pescadors.
que tenen allà uns biotots a sota dels parcs eòlics, així que s'ha de concertar tot això. El que no ens pot és anar allà i posar i dir que hi farem un parc eòlic o farem un parc solar, perquè s'han de fer. Que si a Catalunya volem tancar les nuclears, s'ha de fer el que li deia, 1.000 megawatts cada any d'energia solar i eòlica. O sigui, el senyor Calvet i la senyora d'allòs que comencin a posar-se el xip. Perquè o si posen el xip, o ens estan enganyant. O van en sèrio això, o anem en sèrio, o fem en sèrio. I llavors s'ha de donar possibilitats a les petites i mitjanes empreses solars i eòliques que n'hi ha a Catalunya, d'empresaris catalans, que ho facin ells, no que ho facin Endesa. Sí, però a vegades es produeix aquest fenomen de... Jo vull l'energia solar, but not in my backyard, no a prop de casa meva. O sigui, que m'arribi l'energia, però no vull veure, vull tenir un paisatge clar. No? Llavors, bueno, saber que això té un cost a nivell de paisatge que s'ha d'assumir. Bueno, explico el segon exemple positiu de... el sector tèxtil també és un sector que contamina molt, perquè tenim la moda ràpida, no? De comprar... M'ho poso i es llença. Llavors, això és el fast fashion, que el que s'està intentant doncs, és canviar per la slow fashion, no? una moda que menys peces de roba, però de més qualitat i que durin més temps. A vegades també les firmes de moda a vegades fan bestieses com cremar col·leccions senceres perquè no s'han venut. O sigui, és produir roba i tota produïda sense estrenar, es crema. Llavors, tot això ha d'anar, totes aquestes pràctiques han d'anar desapareixent de la nostra vida. Jo el que veig és que això no està passant prou ràpid. Aquest és el problema. Però bueno, hi ha una empresa holandesa que es diu Mat Jeans, perquè els texans són bastant fàcils de reciclar, que el que fas és que llogues els texans. Els texans no són mai teus. Tens un... Pagues cada mes 2 o 3 euros... i te'ls poses i quan te'n canses els tornes a la botiga. Llavors ells diuen, mira, aquests texans els ha portat l'Ester. Doncs els posen a la zona vintage, diuen, els texans de l'Ester, i hi ha gent que pot anar i els pot llogar. I quan han tingut 2 o 3 vides, s'envien a Itàlia, que hi ha una empresa que el que fa és desfer els texans, torna a ser cotó i barreja aquest cotó vell amb cotó més nou i fabrica uns nous texans. Això seria un exemple d'economia circular. Sí. Sí que esperem que... Bueno, això està a Holanda, aquests encara no podem provar-ho aquí, però sí que hi ha una altra botiga que sí que està a Barcelona, que es diu Back to Eco, que també és amb texans, que podeu anar allà, els arreglen, i si ja no els vols portar més, pots dir, mira, d'aquests texans fes-me una bossa per anar a buscar el pa, o fes-me un davantal, o fes-me el que vulguis, i amb els mateixos teus texans els reciclen, els cusen i te'ls tornes a emportar a casa. I que cal anar a estar alerta de totes aquestes iniciatives que estan sortint, que tenen una manera de consumir molt més eficient. No estem canviant l'energia, però estem utilitzant... S'han d'estimular, des del govern s'han d'estimular. Exacte, s'han d'estimular. Per exemple, l'agricultor ecològic. Sí. Escolti'm, un agricultor ecològic avui és la ruïna, perquè a part de que al costat dels seus camps ecològics té camps que utilitzen els pesticides i que el vent els emporti i destrueix la seva collita ecològica, és un problema també gravíssim. La reconversió de la terra. La terra contaminada s'ha de regenerar. Bueno, doncs aquí tenim un problema de fiscal, d'ajudar a l'agricultor ecològic a estimular. El que no pot ser és que la petita part de producció que hi ha d'agricultura ecològica s'exporti en aquests moments a Alemanya, a França, que el consumidor està, i que aquí els preus són costosíssims. És a dir, jo he de dir clarament, perquè la meva família tots consumim productes ecològics, però la meva dona ho nota cada final de mes, perquè és que és molt més car. És a dir, hauria de ser accessible a tothom, a les classes treballadores i mitjanes, de que l'alimentació ecològica pues, sigui ajudada per la Generalitat. Però la Generalitat, amb aquestes retallades que hi ha hagut, han reduït els inspectors de l'agricultura ecològica, de forma que ara inclús hi ha dubtes de que hi hagi un control exacte de que el producte ecològic que te'l venen molt més car sigui realment ecològic, perquè no hi ha suficients inspectors per vigilar tot això, perquè els han reduït. O sigui que, bueno, aquí l'agricultura té una responsabilitat molt gran també amb la transició ecològica, i no s'empaita bastant, perquè el conseller d'Agricultura, pues, ningú l'empaita, però és que realment allà tenim un problema greu a l'agricultura, tant de consum d'aigua com d'utilització de pesticides, alguns d'ells prohibits a França i que aquí els seguim encara utilitzant. És a dir que s'ha d'estimular fiscalment
aquestes ajudes a tota la gent que treballa en el cicle de l'economia circular, que jo amb això sí. Crec que amb això ens entendrem. Ecologistes, economistes i ecòlegs. Sí. I vull dir, quan dic ecologistes, vull dir, ja no parlo de partits verds, parlo de la consciència ecològica de la societat que cada cop és més àmplia. No? Però vull dir, hem de fer aquest acord. Vull dir, els economistes han d'anar cap a l'ecologia, perquè l'ecologia és una ciència molt transdisciplinar, és a dir, que aglutina moltes altres disciplines. I per mi aglutina també l'economia. Adam, un dels grans fundadors de l'economia americana ecològica, deia que l'ecologia és l'economia de la natura. Per tant, hi ha d'haver-hi un canvi de xip també dels economistes d'apropar-se cara a tot el que estem parlant, perquè si no, no funcionarà. Mentre els economistes estiguin d'acord amb el creixement, i estiguin a favor d'aquests lobbies industrials, doncs no avançarem. Clar, els economistes estan d'acord en el creixement. Bueno, és que hi ha bioeconomistes, eh? Sí, tenim, hi ha bioeconomistes. Tenim un gran bioeconomista a Catalunya, que és el Joan Martínez Alier, que és deixeble del Jorge Corregen, de tots aquests antropistes, economistes antropistes, que varen crear tota aquesta consciència cara al decreixement i tot. Bueno, doncs aquí tenim gent que treballa la bioeconomia. Sí. Jo crec que hi ha una escola que està creixent, emergent, i que l'hem d'apoyar, i que la universitat, sobretot la Universitat Autònoma, hi ha molta gent que treballa en aquest terreny. Simplement que han d'estar més influents sobre els economistes que hi ha a la Generalitat, per exemple, els assessors del Torra, són tot el contrari del que estem parlant. I ho sento pel Torra, no? I ho sento pel Torra, que li desitjo que continuï sent president molts mesos més. No? Però no està ben assessorat. En aquest tema no està ben assessorat. Perquè és un dubte que tinc, eh? Una agricultura ecològica és suficient per abastir un creixement de la població? Ho seria si fem un trànsit de l'integrada de l'actual agroquímica, de l'agricultura que jo per mi és tòxica, diguéssim, però bueno, dins els llindars que posa la Unió Europea, que amb això hi ha sempre, aquests llindars a més sempre els van canviant, això com els llindars d'impacte radioactiu. A mesura que hi ha pressió, com és possible que aquests llindars cada any variïn? Vol dir que, bueno, doncs, tot això s'ha de transformar d'una altra manera. Sí, bueno, perquè jo sé de bioeconomia, el que ja són unes granges, en fotografies que passen, unes granges, així com pisos... Amb... De porcs. No, de porcs, no, de verdures, però... Perquè Déu-n'hi-do això també. Sí. Mare meva. Doncs... Els diners que s'han donat de subvencions a les granges de porcs que han contaminat de nitrats totes les fonts de l'Empordà i de l'Osona. Sap els calés que necessitem de la Unió Europea i les subvencions que necessitem. No hi ha calés a la Generalitat per netejar els sols? És que a part del dèficit fiscal que tingui Catalunya, ja, a part que la meitat d'aquest dèficit fiscal ja se l'emporta el petroli, el gas, i no parlem de l'urani, però no hi ha calés per netejar els sols contaminats per nitrats. I s'han donat subvencions enormes a tota la gent que ha fet aquestes granges. Clar, llavors també és una consciència del consumidor de no consumir aquest tipus de porc, d'anar cap a una alimentació més saludable i més sana. No? Per tot això és un canvi brutal. A mesura que hi hagi aquest canvi del consumidor, les granges de porcs aniran desapareixent per un altre tipus de model d'alimentació. Sí, de fet, la carn vermella és un dels aliments que més contamina. No? Produir un quilo de carn són milers de litres d'aigua i moltes emissions de metà. Molt bé. Sí. Aquesta noia val, eh? Bueno, posaré un últim... 5 minuts? Ah, doncs... No sé, si estem avorrit molt. Doncs poso l'últim exemple d'economia circular. Encantat. Que és de la recuperació de tots els metalls que tenim en els mòbils. Els mòbils tenen té or, té plata, té níquel, té liti, té cobalt... O sigui, tots aquests metalls Europa no en té. S'han d'anar a buscar al Congo, alguns d'ells. Llavors, una de les indústries que ara està... moltes iniciatives que ara estan generant llocs de treball, és agafar aquests mòbils i recuperar tots aquests metalls que poden tenir moltes vides. Amb 50.000 mòbils es recupera un quilo d'or. Llavors,
totes les reserves que no tenim a Europa les tenim cadascú a la seva butxaca i el que hem de fer és assegurar-nos que es van reutilitzant una vegada darrere l'altra. Si poguéssim utilitzar tota la nova tecnologia Exacte. De comunicació, tot el món d'internet, el servei de la causa que estem parlant, seria molt positiu, però és que, desgraciadament, totes aquestes tecnologies van encara cap a l'altre cantó. Estan utilitzades per espionatge, per militars, pel negoci de... I l'interessant és que hi hagin cooperatives d'informació, alternatives, i que saber la gent trobar la informació adequada a internet. Jo crec que això és una tasca important a la universitat, d'educar, bueno, no sóc jo qui ho he de dir, però educar la forma de trobar la bona informació que hi ha. Per exemple, a Estats Units hi ha la Union of Concerned Scientists, la Unió de Científics Responsables, que és un organisme de científics independents, amb la seva web i tot plegat, que dona tota la màxima informació més independent que hi ha sobre tots aquests problemes que estem parlant, sobretot l'impacte de la contaminació radioactiva de tota mena. No? La gent hi pot entrar, la Unió... Aquí hauria de crear-se alguna cosa semblant a Catalunya. O sigui, científics independents més responsables a les universitats, obrir el debat a les universitats, que els científics que treballen en el laboratori han de fer la seva feina amb discreció, però evitar que la seva feina tingui conseqüències a favor del sistema que critiquem. Perquè el que pot ser és que les universitats, moltes vegades, les línies d'investigació no siguin independents, siguin finançades per aquestes grans empreses. Ho estem veient... que molts informes estan manipulats al servei d'aquestes grans empreses, que són les que subvencionen més que ningú la investigació, perquè ja la Generalitat no té calés per aquesta investigació. Cada cop, qui els té, aquestes grans empreses? I els donen per investigar el seu propi producte i l'evolució del seu propi producte. Llavors, la confiança en els científics em sembla que ha de ser molt important. Nosaltres, els ecologistes, no haguéssim aconseguit moltes batalles que hem guanyat, que els hem guanyat, contra les mines d'urani a Catalunya, la defensa dels aigamots de l'Empordà, la zona volcànica, la Garrotxa, les victòries que hem tingut han sigut gràcies a científics independents que ens han ajudat a crear aquesta consciència col·lectiva, que la gent vegi, no, els ecologistes aquests són... No, escolta, estem preparats, estem informats i anem de la mà d'aquests científics. La responsabilitat dels científics a Catalunya és molt important i la responsabilitat dels polítics d'escoltar-los també és molt important, perquè si no passen coses com les que han passat recentment. Llavors la gent es fot els mans al cap. Com hem pogut urbanitzar les lleres dels rius? Com hem pogut fer ports esportius en uns llocs que no toquen? Etcètera. El canvi climàtic generarà uns problemes enormes. L'Ebre, esclar, jo recordo l'any 89, Alexander King, un dels fundadors del Club de Roma, que per cert que el Club de Roma se l'ha d'escoltar bé, perquè és l'informe que va fer l'any 72, a l'època de la conferència d'Estocolm, sobre els límits del creixement, allà ja començava a dir que tot això, aquest creixement, això no va bé. Els recursos s'acaben i si no trobem un altre sistema... Doncs l'Alexander King, davant del president Pujol, en un congrés que vam organitzar nosaltres al Museu de la Ciència, amb el Pere Duran Farell, li va dir, escolti, president, cuidin bé el tema del canvi climàtic perquè l'Ebre, el delta de l'Ebre, desapareixerà sobre les aigües. Això l'any 89. És a dir, el president s'ho va agafar, ara jo què he de fer, ara què en diu aquest? Sí, sí, però és que, esclar, el tractament que s'ha donat a tota la conca de l'Ebre i al delta de l'Ebre és anticològica. Pels embassaments, per l'estructura que es té, per la utilització de pesticides dels mateixos agricultors, que ara es foten les mans al cap. Vull dir, el tractament de la conca de l'Ebre, doncs, cara al canvi climàtic s'ha de resoldre, vull dir, s'ha d'estudiar, hi ha d'haver-hi... I hi han donat, els ecòlegs hi han donat missatges en aquest sentit i alternatives, però no se'ls ha escoltat i ara passa el que passa. Tindrem unes amenaces enormes a les platges, en els deltes de l'Ebre, al Pirineu, a les collites. Bueno, escolti, haurem de mitigar-ho, no? Perquè el col·lapse o revolució, doncs, per mitigar el canvi climàtic, no per aturar-lo, per mitigar-lo, s'haurà de fer una autèntica revolució econòmica a Catalunya. Jo pujo perquè crec que amb les preguntes que faré hi haurà... Bueno, vull donar temps perquè es pugui contestar, perquè crec que tindreu els dos, faré dues preguntes, coses a dir, per això ara pujo. No acaba el diàleg, sinó que, com sempre, la pregunta o les preguntes de conclusió. Per l'Esther, volia que ens expliquis què fa, tu ets delegada de Sostenibilitat, què fa aquesta universitat en concret per aquest tema de transició ecològica i energètica,
I per Santiago, la pregunta seria, si tu ara tindries mans lliures per fer les coses, quines coses faries? I també relacionat una mica, estava reflexionant, perquè tu portes molts anys dedicant-te d'una manera molt activa en aquest tema, perquè les coses canviïn. Si ara tornessis sabent tot el que ha passat, 30 anys darrere, tornaries a lluitar, tornaries a dedicar-te gran part de la teva vida per fer, bueno, tota aquesta lluita, ho he de dir, que has intentat fer com periodista, com activista, des de diferents perspectives. Però sobretot, si ara tindries les mans lliures en l'estatus quo com tenim ara, quines propostes faries, si creus que encara hi ha temps per canviar les coses? Perquè aquí sembla que, perquè hi ha països, per exemple, els països de l'est d'Europa, els països menys desenvolupats, tu has citat alguns, on no hi ha cap consciència, on hi ha molt menys voluntat cívica al nivell de la societat per canviar les coses. I aquí el drama és que crec que tenim la societat molt predisposada, no? I que, per altra banda, no es produeix, no hi ha una connexió, no? Prou per allà on ha d'haver perquè realment canviïn les coses. Perquè tu tens societats on no hi ha voluntat, on la gent diu, mira, jo no vull reciclar perquè m'és igual. Aleshores, doncs una mica, bueno, primer l'Esther, si vols fer sí. aquest breu comentari sí. del que es fa a la Pompeu, i després, Santiago, si pots recollir una mica... per això he sortit una mica abans, per donar temps perquè podeu parlar d'això. Gràcies. Molt bé. Bé, doncs la Pompeu, com a universitat, doncs, ha de fer recerca, ha de fer docència i s'ha de gestionar. Després, respecte a la recerca, hi ha un projecte que jo crec que se n'ha parlat molt, que és el projecte de benestar planetari, que el que fa és... intentar generar i transmetre coneixement entorn a aquest tema del benestar planetari, i el canvi climàtic és un dels temes centrals. A nivell de docència també s'està integrant aquests coneixements a les aules en diferents assignatures. I pel que fa a la gestió de la Pompeu, que és el que a mi em pertoca com a delegada del rector, doncs vam declarar l'emergència climàtica el mes de maig del 2019, i estem calculant la nostra petjada de carboni com a institució. Llavors, la petjada de carboni que té fer aquestes classes, aquestes sessions, la docència que fem, el paper que utilitzem, i bueno, veiem que tenim molta feina per davant. Sobretot, el tema que més afecta a la universitat és la mobilitat. Persones venint cap aquí i marxant, i la mobilitat del professorat, que a vegades va a conferències. Per tant, doncs, el que passa amb el tema de la mobilitat, tenim sort que l'Ajuntament ens ha d'ajudar, que no estem sols, per posar els autobusos i transport públic que funcioni. Tenim un compromís de reduir un 25% les emissions pel 2025, un 55% el 2030 i el 2040 universitat lliure d'emissions. Esperem poder-ho celebrar. També ens ocupem d'intentar afegir verd urbà, com a universitat urbana que som. Hi ha una coberta verda en un edifici, i també tenim un jardí vertical a l'espai de l'Àgora, que ara no està verd, però si veniu a la primavera el veureu verd. I tenim una recollida selectiva molt intensiva, des de paper, vidre, plàstics, material d'escriptura, tot el que es pugui reciclar, tot el material informàtic, ens assegurem que segueix tots els procediments. Però bueno, és un repte, però ho aconseguirem segur. Què us puc dir? Jo he intentat aplicar amb la meva professió com a periodista el que demano també a tots els professionals, a tots els científics. Ètica i honestedat, en el sentit de que vaig lluitar a l'època franquista per introduir el medi ambient a les seccions de medi ambient dels diaris, van crear un col·lectiu de periodistes responsables i ecologistes a nivell de Catalunya, estàvem pràcticament col·locats a tots els diaris de Barcelona, vull dir, ja no en queda cap que treballi cap diari, ja podeu imaginar per quina raó, però crec que no puc demanar res més del que hi he aplicat ara. També he de dir que potser podria haver estat una mica més prudent en el sentit que també hi ha hagut alguns moments que he fet perillar l'equilibri familiar. És a dir, que la meva companya i la meva família també ha patit una mica
el compromís. El compromís, avui dia, en aquest país, quan tens uns presidents de la Generalitat totalment oposats al teu criteri, doncs és que no hi ha hagut cap president de la Generalitat sensible amb els temes ecològics a fons, eh? A fons. I això és un problema. Què faria si ja tingués possibilitats de canvi? Jo faria un canvi radical al govern de la Generalitat. No parlo de noms, però les estructures no poden continuar. No pot continuar amb aquells departaments estàndards com estan ara. S'ha de reestructurar totalment i fer una governança molt més transversal, molt més transdisciplinar, amb més poder, i clar, per aquest poder també necessitem més, o més autonomia o independència, una, dues, dues, però necessitem calés, necessitem més fiscalitat ambiental que reverteixi a la societat, i perquè per fer aquesta reforma es necessita també democràcia, però també es necessita finançament, no? I això no acabo de veure clar. O sigui que jo crec que caminem cara a un fracàs del pla de transició energètica a Catalunya si no hi ha aquesta reforma profunda en el proper govern de la Generalitat. Si en el proper govern de la Generalitat no hi ha aquests canvis, no veig com es pot tirar això endavant. Però bueno, jo crec que es poden produir perquè almenys, escolten, diguéssim, el govern d'Espanya apreta. El govern d'Espanya està aliat amb la part ecològica de l'IBEX 35. Que ningú s'enganyi. El PSOE en aquests moments està perfectament coordinat amb els que estan invertint, els grans lobbies energètics que estan invertint en energia solar i eòlica. Iberdrola està encantada amb el govern socialista perquè els facilitarà la tasca d'aquesta conversió. I nosaltres no podem quedar despenjats aquí fent un brindis al sol. No? O sigui que potser més debat independentista, que és democràtic i sigui, però més contingut del país que volem. No sé què dir. Moltes gràcies. Acabo amb una reflexió també del llibre de Naomi Klein que diu que n'hi ha prou de quedar tal com estem, de no fer res perquè arribi al cataclisme. Això també em sembla que una mica recull el que heu dit aquí. Agraïm molt als nostres dos, a Esther i a Santiago, per compartir amb nosaltres aquestes reflexions. A tots vosaltres, i continuem el dimarts que ve amb el diàleg Literatura, Animales Invisibles, Lite Natura, literatura, no literatura, sinó Lite Natura, literatura i naturalesa, Animales Invisibles, Ovejas Negres i Supermanzanas para cambiar el relato, on es parlarà també, serà una mica la continuació d'aquest tema, encara que tindrem un escriptor i una professora de literatura, així que us esperem. Moltes gràcies a tots i bona nit.